Benvingut i benvinguda. Ens tornem a veure un cap de setmana de la Copa Catalana de Cants Awards. Què tal, gent? Com esteu? Emocionats per arribar a les vostres cases? Bé, veig que hi ha bastanta gent ja per aquí al xat que ens va dient curtes. Tenim a l'Ec Cavaller, tenim a la Sandra, tenim en Dani, tenim en Cruzant, tenim a molta gent, en Richie Vidal, a la Mauei. Molt benvinguts a tots i a totes, què tal? Anava a dir, la Mauei ve molt forta donant suport a Ravenclaw, a Slytherins. Espero veure's per aquí. També la Guidrilla Turca, hola, que se sent fluixet. Ara ho mirem. Vale. Deixeu per aquí a veure si ho sentiu millor, així ho anem modificant. Si no. Bé, com sabeu, la setmana passada vam tenir la primera competició, va ser Gryffindor contra Hufflepuff. I aquesta setmana arriba doncs Slytherin contra Ravenclaw. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut, per haver animat doncs, a tota la gent que participava a la primera tongada d'aquest torneig. I també us he de comentar una coseta molt important, perquè això farà doncs, que canvi la final d'aquest concurs. Els que estàveu aquí vau veure que la setmana passada doncs, vam tenir al final 2 preguntes de 100 punts i Gryffindor i Hufflepuff van contestar les preguntes i les van comptar totes 2 com a bé. Però després, repassant-ho, vam veure que realment la pregunta que havia contestat Hufflepuff, la resposta era errònia. I és per aquest motiu que hem hagut doncs, de restar aquests 100 punts de la casa de Hufflepuff i d'aquesta manera els guanyadors i els que passaran a la final han sigut els de Gryffindor. Així que ens sap molt de greu. Evidentment, això són coses que no haurien de passar, però som humans. I doncs ha sigut la manera que ho hem hagut de manejar i modificar-ho. Vull demanar perdó des d'aquí i intentarem doncs, que no torni a passar més una cosa d'aquestes. Benvingut, Prival, Elodin també està per aquí enviant cosetes pel xat. I doncs anem a fer les presentacions, no? Ja? Qui tenim avui competint aquí per Slytherin i per Ravenclaw? Doncs per Slytherin tenim a l'Elodin i tenim a la Lídia. Un aplaudiment, sisplau! Un fort aplaudiment! I també tenim els Ravenclaw. Qui tenim per aquí? Doncs tenim a la Sica i tenim en Will. Un altre fort aplaudiment, sisplau! Vinga!
Molt benvinguts i benvingudes. Què tal? Slytherins, com esteu? Emocionats? Molt bé, sí. Un poc nerviós també. Molt content. Els nervis són bons. La Lídia va preparadíssima ja amb tot aquest fons de color verd, animant-se ella mateixa per ser de Slytherin. Estupendo. Bueno, heu estudiat molt o no? Lo just, un poquet sí. Vale. Ja sé fer un spell i m'agrada. I som Slytherin, tampoc no ens hem d'escurçar gaire, saps? Bueno. El nivell és alt aquí, Venen amb molta seguretat des del dia 1. I qui tenim a l'altra banda que intentarà, doncs, contestar també el màxim de preguntes possible per passar a la ronda final. Tenim en Will a la Sica. Will i Sica, què tal? Benvinguts, com esteu? Molt bé, amb moltes ganes. Estupendo. Els dos venen amb les seves túniques Ravenclaw. Venim a Així joc, que- venim a joc. També. Estupendo. Què, vosaltres heu repassat molt o ja ho teníeu tot molt clar? Està tot clar. Tot Sí, a clar. veure, hagués estat bé estudiar una mica, però la vida no deixa a vegades. Llavors, s'ha fet el que és. Els Ravenclaw solen ser molt intel·ligents, per tant, potser no els hi calia repassar. Tot i així, gent, començarem aquesta ronda de preguntes. Començarà a Slytherin i després seguirem per Ravenclaw. Com anirà? Doncs exactament igual que la setmana passada. A cada pregunta valdrà uns quants punts. Hi haurà preguntes que tindreu comodí i podeu escollir un dels comodins, o el del 50% o el d'una pista. Després tindreu preguntes que seran de xat. Això vol dir que la puntuació va partida. La meitat de la puntuació es farà per una enquesta de xat i si la contesten bé es sumarà al vostre marcador i l'altra meitat de la pregunta serà la que contesteu vosaltres. Si l'heu contestat bé es sumarà al marcador, si no, no es sumarà al marcador. Em sembla que això és tot fins aquí i em sembla que podem començar. Molt bé. Tenim una enquesta? Qui guanyarà? Ui, qui guanyarà? Ravenclaw està pujant. 80%, 83%. Els Slytherins comencen a votar. Això, Slytherin, revolucioneu-vos. Clar que sí, heu de demostrar que podrem guanyar tothom. Acaba de guanyar Ravenclaw per un 73% d'aquests vots. Molt bé, ja ho veurem qui guanyarà. Jo he vist molt de suport a Slytherin, però de moment sembla que aquí al xat hi ha més Ravenclaws, de moment. En Cruzant ens diu, sabidoria contra ambició. Això serà pitjor que Fukushima. Jo crec que sortiran xispes d'aquest directe d'avui. Molt bé. Gent, jo crec que podem començar. No esteu preparats? O què? Sí. Sí? Let's go. Doncs som-hi. Comencem. Moltíssima sort a tots. Espero que ho feu el millor possible i dir-vos que per cada pregunta teniu un minut per poder contestar. Vale? Molt bé. Així que som-hi! Comencem aquesta Copa Catalana de Cases de Hogwarts amb Slytherin i Ravenclaw. Primera pregunta, per 5 punts, per Slytherin. Qui no va competir al torneig dels Tres Mags? A. Fred Weasley. B. Víctor Krum. C. Cedric Diggory. D. Fleur Delacour. Teniu un minut. Podeu... Podem xerrar entre nosaltres, no? I tant. Ah, clar. Aneu discutint el que vulgueu. Bueno, Lídia, jo crec que la resposta que han de marcar és la A, no? Sí, està bastant clar. Sí que els germans Weasley van posar el nom dintre de la copa, amb l'encanteri que ell de fer-se més grans i tal, però al final no van acabar combatint. En plan, jo marcaria segur la A. Exacte. Vinga, doncs marcam la A. Molt bé. Marquem la A i... Correcte! Sumem 5 puntets al marcador de Slytherin. Perfecte. No m'estem Bien. distinint de la 3, Estupendo. Ara passem Let's a la go. pregunta i aquesta va per Ravenclaw.
No veig la pantalla, Ara, perfecte, per 5 punts. Què pots veure quan et mires al mirall de Lisset? Disculpeu que he fet una falta. A, el futur. B, el reflexe. C, els desitjos més profuns. D, el passat. Teniu un minutet. Ravenclaws. Bueno, Bueno, clarament. marquem la C, no? És la traducció de Desire en anglès, Erised, al revés. Llavors, és el que desitges, els desitjos més profuns. Estem Quina d'acord. marquem, doncs? Estem d'acord. La Sí, C, la C. els desitjos més profuns. Marquem la C i... Correcte! Sumem 5 puntets al marcador de Ravenclaw. De moment anem empatats, 5-5, i passem a la següent pregunta. Tornem amb Slytherin, una altra vegada. Vale, per 5 punts, una altra vegada. A quina posició juga en Draco Malfoy partits de Quidditch entre el 1992 i el 1997? A, guardià. B, batedor. C, caçador. D, buscador. Teniu un minutet i 2 comodins, si voleu. Molt bé. Pues, la veritat és que ara així no t'ho sé dir sense certa, o sigui, però bueno, la de guardià ja la descartaria perquè no me sona per res. És que de fet crec que és buscador de quan... Sí, és buscador. de l'escena aquesta que De... tal. Sí, vull dir, jo crec recordar les vegades que... Bueno, en plan, jo m'he mirat les pel·lis en anglès moltes vegades, llavors jo tinc aquí al cap la paraula de seeker, que seeker és buscar, llavors seguríssim que és buscador. Ah, pues de una, la marcam. Molt bé. Quina marquem, llavors? La buscador. D, de D. La D. Marquem la D i... Correctíssima! Sumem 5 puntets més al marcador de Slytherin. I anem a per la següent pregunta. Tenim marcadors actualitzats aquí dalt, 5 punts de moment. Ara sumarem aquests altres 5. I anem a la següent pregunta. Per Ravenclaw, per 5 puntets. Qui es fa passar per l'Ullfoll Murri? A, en Barty Crouch Jr. B, en Barty Crouch. C, en Ben Babau. D, l'esquena grisa. Teniu un minutet. Bé, és important que hi hagi la distinció entre Barty Crouch i Barty Crouch Jr., però crec que no ens confondrem amb aquesta i és la A, Barty Crouch Jr. Clar, el Barty Crouch el coneix tothom, està fent de membre del comitè del torneig dels Tres Mags. El Barty Crouch Jr., en canvi, no el coneix cap persona i està d'amagatotis anant controlant, movent fils. Llavors és el Barty Crouch Jr. Molt bé, tenim clar. Vale. Quina marquem, llavors? La A. Marquem la A i... Correctíssim! També sumem 5 puntets més al marcador de Ravenclaw. Estupendo! Passem a la següent pregunta. I tornem amb l'Elodin i la Rita. 10 puntets, ara. Teniu 2 comodins també. I a on viuen els Dursley? A, Private Drive 6. B, Private Drive 4. C, Private Drive 5. D, Private Drive 7. Teniu un minutet i us jugueu 10 punts. Bueno, Lídia, tu com ho veus? Aquesta és complicada, Sí, vull dir, perquè ja els numerets. Jo la veritat és que no tinc ara mateix un record clar per afirmar que sigui una. Però el meu instint me diu que és un 4 o que és un 7. No sé per què. Sí, vull dir, són uns molt de l'estil J.K. Rowling que dic jo. Ostres. No sé. Molt bé. Pues no sé. A tu qualcuna te fa més ganes? Teniu 2 comodins, si voleu. No sé. I si no mos guardam un comodín o gastam un? Cada vegada que surtin aquí a la pantalla es podeu fer servir. Ah, val. Pues demanem una pista?
Demanem un comodín de demanem pista? pista. Let's go, pues demanem un comodín de la pista. Pista, Segur? vinga. Parell. La pista és parell. Uepa, és per ell. Bueno, pues 4 o 6. Quin te conté més? Jo, no sé, 6? Vinga, pues li donava el 6. Le donem el 6. És que no en tinc ni idea. I... Incorrectes! Li Oh! 10 puntets. No sumem aquests 10 punts al marcador. Anàveu ben encaminats. Era Privet Drive 4. El 4. Era... Bueno, A la pròxima no faig cas, ¿vale? No passa res. no passa res, exacte. Encara acaba de començar, això. Millor fallar ara. Teniu moltes preguntes, encara. No sumem aquests 10 puntets, però ens queda molt de joc per endavant. Així que passem a la següent pregunta. Torn de Ravenclaw. Per 10 punts. A qui pertany la moto que fa servir en Hagrid? A. Severus Snape. B. Professor Flitwick. C. Dumbledore. D. Sirius Black. Teniu un minut. Jo diria que la moto era del Sirius. Sí, Estem d'acord, no? També ho en aquesta. mencionen, sí que és veritat que a la pel·lícula no deien res, però Però els llibres, sí. Sí, de fet, el Hagrid que arriba molt afectat quan es troba i ho comenta, no? Que fins i tot porta la seva moto en aquell moment. sí que la va deixar que clar, volia ajudar en tot el que fos possible. Sí. Doncs sí, el Sirius Black. La de Sirius Black. Molt bé, marquem la D i... Correctíssim! Sumem aquests 10 puntets al marcador de Ravenclaw. Estupendo! Molt bé! Anem una altra vegada amb els Slytherins. I passem a la següent pregunta. 15 puntets. Teniu un altre comodí aquí, de pista. Quin és el cognom de la Padama i la Parvati? A. Padil. B. Patil. C. Todil. D. Cotil. Teniu un minutet. A mi me sona molt que és Patil, però amb T de Tarragona, però no estic... No t'ho sé afirmar amb seguretat. Ja, Sí. jo estic igual, vull dir, sé que és patil, però no sabria si és amb T o amb D. El mateix problema. Així que anem a pensar-ho. Sí, no sé, tenim un poquet de temps encara. Sí, doncs, a veure, no sé. A veure, no sé, és que igual en la D de Dinamarca, crec que... No sé, és molt parescut. 10 segons. Tens alguna preferència? Si no, jo crec que diria la A. Jo diria la B. No sé per què me fa recordar que com ells anava a demanar la bequeta, que hi havia els noms, però... Vale, pues tenim la B, de una, perquè crec que no mos quedava ja temps. Temps. Marquem la B. Justíssim, sí. Marquem la B. La B. I... Bum! Correcte! Sumem Let's go! puntos a la secció de Slytherin. Molt bé. Ganar! Grande, Lídia. Passem a la... Ja, si tens que ho pensat, fallar l'altre. Ja està. I ara els hi toca als Ravenclaws. Per 15 puntets també. Quin és el fantasma de Hufflepuff? A. Dilis Derwen el Temible. B. Sir Cadogan. C. El Fragàs. D. Phineas Nigellus. Teniu un minutet. Bueno, El Fragàs. sí, jo sé que en castellà és el Fraile Gordo. Sempre Sí. un personatge molt simpàtic, a més, així que la traducció crec que és bastant clara, aquesta. Tirem per la C. A més, el Sir Cadogan i el Phineas Nigellus eren quadres, no eren Sí, efectivament. fantasmes. I al Dilis Derwen no hi havia cap Dilis Derwen el temible, que jo sàpiga. A mi, jo també t'anava a preguntar si et sonava aquell que dic, igual m'he perdut, però no. Doncs sí, per descarte i perquè ho sabem, tirem per la C. Sí, El Fragàs. exactament. Vale. Ravenclaw vol marcar la C i marquem la C. Què passarà? Correcte, sumem 15 puntassos també al marcador de Ravenclaw. Anàvem molt ben encaminats i en Dilis Derwen me l'he tret jo de la màniga
I he afegit el temible a darrere. Dono pego, la veritat, eh? Molt bé, sí, m'has fet dubtar. Així que estupendo. Sí, a vegades Molt fan bé. aquestes construccions de noms així graciosos, no? Com Exacte. el Fragras, no? El temible, Mm. ja lligava. Estupendo, molt bé. Passem a la següent pregunta. I tornem amb Slytherin. 20 punts. Aquí no teniu comodins, val? Us ho jugueu tot. Molt bé. De quina fusta està feta la vareta de l'Hermione? A. Grèvol. B. Castanyer. C. Noguer. D. Vinya. Teniu un minut. Molt bé. Bueno, jo per començar, no sé quin arbre és un grèvol en castellà. I no estic segur ara mateix. Però bueno, si sapigués la resposta no me faria falta saber-ho, o sigui que... No, no sé, la veritat. La de Hermione com a tal no me sona en cap cas. Què és això? No sé. No sé, jo te diria que com a de no... Crec que la de... És que no sé, la de vinya la descartaria quasi. Perquè no sé, no m'acaba de deixar anar. Jo crec que te diria fins i tot que la de Noguer, però no ho sé. Igual la intuïció me diu cap allà perquè és tu que més conec. Pues vinga, anem per aquesta. Vale, per tant, Vinga, va. pues marcam la C de Noguer. Marquem Segurament. Noguer per 20 punts. I... Marquem la C. Incorrecte! Ja estiu. La resposta correcta era D. Està feta amb fusta d'un vinyer. Toma ja. Nice, vinga. Que no podem sumar aquests 20 puntets, però passa res, perquè ens queden un piló de preguntes amb molts Clar. punts per sumar. Així que, Molt bé. següent. Tenim per aquí al xat algú nou? Pel que veig, tenim en Pulga Tejana, que va a tope amb Slytherin. I després també tenim a la Nana Mama 2022, que diu visca Ravenclaw. I perfecte. Vinga, va. Passem a la següent pregunta per 20 puntets. De quina fusta està feta la vareta d'en Tot Rodol? A. Castanyer. B. Teix. C. Alzina. D. Pi. Teniu un minut i us hi jugueu 20 punts. Teix. El Sí. teix és un arbre simbòlic perquè és un arbre que es planta molt als cementiris i com que també és verinós per altres arbres i no creix res al voltant i és com adequat perquè no creixi res en un cementiri. I la J.K. Rowling va aprofitar aquesta simbologia per dir, doncs, un personatge que és tan maligne ha de tenir una fusta maligna. Bueno, davant d'aquesta explicació jo només puc dir al meu company sí. Si hagués dit castanyer però m'ho explica igual, també hagués dit que sí, o sigui... Té la meva absoluta confiança. Quina marquem, doncs? B. Teix. La B. Molt bé, marquem la B per 20 puntets. I... Correcte! Sumem 20 puntassos més a aquest marcador de Ravenclaw. En Will em sembla que és la J.K. Rowling disfressada. Sí, el meu company Se'ns ha donat. vaig super segura. Si farà la mascareta i dirà hello, guys. Estupendo, estem actualitzant marcadors i passarem a la següent pregunta. Una altra vegada al torn de Slytherin. Per 20 puntets, aquí tampoc teniu cap comodí. Passem al endevina el personatge. I diu, li vaig donar el meu nom a casa d'estudiants que valora a la casa d'estudiants que valora l'ambició. A. Salazar Slytherin. B. Rowena Ravenclaw. C. Helga Hufflepuff. D. Godric Gryffindor. Vull dir una cosa, els articles, tant si són masculins com si són femenins, a l'enunciat, no indiquen ni que sigui home ni que sigui dona, vale? Molt bé. Qualsevol cosa.
Teniu un minut per contestar i us hi jugueu 20 puntets. Bueno, crec que aquesta l'hauríem de veure. saber, no? Sí, ens estan definint a nosaltres, no? Por ahí. Jo crec que sí, és a mi. Pues no sé, marcam en Salazar Slytherin. Sí, esperem. Molt bé. Necessito que em digueu la lletra. Millor. La lletra A, vale, marquem la lletra A. 20 puntets i... Perfecte! Estupendo, sumem aquests 20 puntassos al marcador. Aquesta l'havíem d'encertar, sí o sí. No hi havia... Hombre! No hi havia falla possible. No, he repartat. Perfecte. Passem a Ravenclaw, també 20 punts, si juguen. Endevina el personatge una altra vegada. I diu, el meu germà va morir a la guerra de Hogwarts, però jo només vaig perdre una orella. A. George Weasley. B. Fred Weasley. C. Charlie Weasley. D. Dennis Creevy. Teniu un minutet. L'aire. En aquell moment. Bueno, lamentablement el que va morir va ser el Fred. Sí, va morir el Fred i el George va perdre una orella, llavors el Charlie no pot dir que va morir el seu germà i va perdre una orella perquè sí que va morir el seu germà però no va perdre una orella. Efectivament. I va perdre també el seu germà, el Collins, sí. L'orella. Llavors l'única persona que va perdre un germà i va perdre una orella seria el George Weasley, llavors és la A. Marquem la A, George Weasley. Perfecte, marquem la A, George Weasley i... Estupendo! Sumem aquests 20 punts al marcador de Ravenclaw. Perfecte, passem a la següent. Per 30 punts, aquí ens hi juguem. I teniu comodins una altra vegada, el del 50-50, el de la pista. I diu, qui custodia les càmeres de màxima seguretat de Gringotts? A. Dracs. B. Fantasmes. C. Centaures. D. Elfs. Teniu un minutet. Molt bé. Jo crec que són dracs que estan allà custodiant Gringotts. Bueno, les càmeres més segures. Sí, no? Marcam així... Sí, a la pel·li quan van a buscar la copa de Hufflepuff, quan surten i tal i agafen el drac per poder sortir, que rebenta tot Gringotts pràcticament. Clar, està guapo. Nice, pues marcam aquesta, la A de drac. Molt bé, marquem la A i... Correctíssim! 30 puntassos que sumen Let's go! Perfecte! Molt ben recordat, Lídia, molt ben recordat. Gringotts acaba destruït. 100%. Passem a la següent pregunta. 30 puntassos, també. Quines 3 botigues podem trobar a la Ronda Dalla? A. Gargots i Nibres, el Palau del Mussol, el Saltiró i l'Ensurt. B. Gargots i Nibres, Casa de les Plomes, la Casa dels Encanteris. C. Gargots i Nibres, el Palau del Mussol, les 3 Escombres. D. Madame Malkin, la Casa dels Encanteris, les 3 Escombres. Teniu un minutet i 2 comodins, si voleu. Vale. Podem descartar les dues que són les 3 escombres perquè això està a Hogsmeade, llavors no és a la Ronda Dalla. Però de les altres, els noms en català... Sí, em passa el mateix. Si el nom en català també em fa. La Ronda d'allà entenc que és el... Diagonally? Diagonally. Vale. Gargots i Nibres? Entenc que és Flourish and Bloods. Flourish and Bloods, vale. El Palau entenc que és Aelop's Owl Emporium. Vale. El que no sé és què seria la Casa de les Plomes o la Casa dels Encanteris o el Saltiró i l'Ensurt. El Saltiró i l'Ensurt podria ser que fos Gumble and Japes. Si és Gumble and Japes, seria més probable que fos aquesta. De l'altra... Sí, perquè la casa de les... 5 segons. Sí, té més sentit que sigui la A, però jo tampoc sé el que és el Saltiró i l'Ensurt, Ens la juguem. Necessito una resposta. Comodí 50-50. Sí, sí, 50-50, aviam si no sort. A veure si ens surt. Sí. Apretem. Comodí, 50-50. Aviam si no ens queden les dues xungues. Oh, val, a la... Vale, la...
Molt bé, molt bé. Ben jugat aquest cop. Marquem, quina marquem? La A. Marquem la A i... Correctíssim! Quina potra heu tingut! Sumem 30 puntassos al marcador. Perfecte. Molt ben jugada. I estem actualitzant marcadors molt ràpidament. I continuarem ja amb la pròxima pregunta. Torn de Slytherin. Siguiente. Per 30 punts, teniu comodins, recordeu? I diu, quins d'aquests llocs podem trobar a Hogsmeade? A. Cal Alfred, estació de Hogsmeade. Madame Malkin, túniques per totes les ocasions. B. Cal Alfred, les 3 escombres, petites parades de venda. C. Cal Alfred, Hospital Sant Mungo, Twift and Tattling. D. Cal Alfred, les 3 escombres i Taxdemel. Teniu un minutet, 2 comodins i sumaríem 30 punts si l'encerteu. Molt bé. Bueno, Vale. jo com m'hauran xivat abans que les 3 escombres estan a Hogsmeade, pues jo tindria que la B o la D. ¿No? Claro. I ara, el que no estic segur, o sigui, és que ara mateix petites parades de venda no me sona, però la veritat és que no estic segur. Igual podem fer la mateixa i tirar del comodín, i si me n'hi ha una de les dues, pues d'en l'altra. A veure, No sé que tu sàpis, clar. jo diria que en teoria a Hogsmeade hi ha l'estació de tren. Llavors, jo pillaria la A. 5 segundets. Jo estic convençuda que a Hogsmeade hi ha l'estació de tren. Estació de tren? Vale. Això és Ja difícil. t'he dit, jo és que ara mateix no... És que no sé quasi res que... Podem tirar un comodín, si no, és que mateix se reseteen. Vale, pues, vull dir, potser Tiram... marcar-nos un redició per veure si solucionem el tema. Comodí o resposta? Com? Temps. Di, perdó. És que no he sentit bé que deus. Dic fem comodí i per potser si ens podem assegurar. Vale, comodín 50-50. Utilitzam. 50-50 i... Ens queden la B i la D. La B i la D, toma. Vale, pues no ho sé, no? Jo tiraria la D, perquè és la que més me sona, però no estic segur. O sigui que... Vale? Marquem la D? Sí, vinga, va. D de Dinamarca, sí. La D de Dinamarca i... Correctíssim! Sumem Vamos. 30 punts. Aquest marcador. Ara que se m'acaba d'encendre la bombilla, que Mel seria Honeydukes. Ostres, claro. Clar. Clar. La bombilla, dic, hòstia! Makes sense. Molt bé. Avançada tenim per aquí en Cruzant que diu vinga, equips, el Follet Tortuga que diu som-hi, Slytherin, signes d'exclamació, el Follet Tortuga, vamos! Gran Follet Tortuga. Perfecte. Molt bé, passem a la següent pregunta. I torn de Ravenclaw. 30 punts també. Qui són els directors de Durmstrang i Beauxbatons? A. Argus Krumnitz i Olymp Maxim. B. Igor Karkaroff i Olivia Maxim. C. Igor Karkaroff i Olymp Maxim. D. Derbus Lymfengus i Selene Dubron. Teniu un minutet, 2 comodins, per 30 punts. Vale, per sort aquí no tenim problemes de traducció. Sí. Així que ja aniria cap a la C, Igor Karkaroff i Olymp. Same. Vale? Marquem la C. Marquem la C, que ràpids, molt bé. Marquem la C. Igor Karkaroff, Olymp Maxim. I... Correcte! Sumem 30 punts. Aquest marcador de Ravenclaw. I ara anem una altra vegada, torn de l'Elodin i la Lídia, els Slytherins. Vale, comencem amb les preguntes de xat. Xat, espero que estigueu tots aquí a punt per votar. Aquesta pregunta és 50-50. 5 punts aniran pel xat i els altres 5 aniran en resposta vostra. I la pregunta ens diu: quin d'aquests no és un dels noms d'Albus Dumbledore? A. Aurelius, B. Brian, C. Wulfric, D. Percival. Teniu un minut per contestar i fem enquesta al xat. Molt bé.
Aurelius no, te la dic segura. Sí, aquesta segur. I Wulfric crec que també. Però no estic... No... És que m'acosta molt assegurar-me. No, jo et dic que Aurelius segur que no és. Brian, Percival i Wulfric sí que els té, seguríssim. El que no sabem és que no té Aurelius. Aurelius val, no el val. té segur. Val, pues nice, perfecte. Jo és que me sonava aquesta, la de Wulfric segur. Vale, pues ja està. Nosaltres ja estem decidits. Vale. Si no m'ho fa la memòria, és Albus, Percival, Wulfric, Brian, també l'ordre, en plan... I no m'he equivocat en l'ordre, perquè... Estaven inspirats els seus pares aquest dia. Té un nom llarguíssim, però quina marquem? Vale, esperem un moment que s'acabi l'enquesta del xat, queden uns quants segons. Benvingut, Magic Shack, 32, molt benvingutíssim a aquesta Copa Catalana de Cases de Hogwarts. El xat va dient per 8 vots que la A i per 4 vots la B, la C i la D, 0 vots i acaba de guanyar la A, igual que vosaltres. Sí. Procedim i marquem la A. I és correcte, sumem 10 punts. Aquest marcador, 5 punts vostres i 5 punts del xat. Molt bé. Anem a la següent pregunta. Bé, 10 punts, sumem 10 punts. Anem a la següent pregunta, torn de Ravenclaw i també serà pregunta de xat. Què ens pregunta per aquí? En quin animal es transfigura en James Potter? A. Cérvol, B. Fènix, C. Esquirol, D. Cabra. Un minutet i fem enquesta al xat perquè els vostres Ravenclaws puguin votar. Es transforma en el mateix animal que és el Patronus de Harry, no? Sí. I és una simbologia que està a tot arreu, pràcticament, a videojocs, a les pel·lícules. Llavors és el cèrvol amb les banyes. Així que, xat, si us plau, no ens falleu amb aquesta. Cèrvol. La A. I serà la A, cèrvol. Vale. Esperem que acabin de contestar del xat. De moment, 5 vots per la A, 1 vot per la D. Vinga. Han pujant aquests vots i de moment va guanyant la A. En Pulga ens diu per aquí, voteu D. És la pregunta trampa. Quin lians. Pulga no és Team Ravenclaw, crec. Quina serà la resposta correcta? 8 vots per la A, 3 vots per la D, queden uns quants segons. I... Ravenclaw, quina havíeu dit vosaltres? La A. Havíeu dit la A. I arribem ja al final de l'enquesta i guanya la A. Així és que marquem la A. I... Jo no veig la pantalla, ara mateix. Correcte! Perfecte! Moltes gràcies, xat! Sumem aquests 10 punts i, importantíssim, arribem a un punt que comencen les preguntes de vídeo. Val? Això vol dir que mirarem un fragment d'una de les pel·lícules de Harry Potter i llavors tindreu una pregunta. Necessitareu poder escoltar què passa. Val? Llavors, quan estiguem ready, començarem a mirar aquest vídeo. Torn de Slytherin. Recordem, Torn de Slytherin. Tot ready. Super. Ron, Ron, estàs bé? el gos, on és? Harry, és una trampa, és ell el gos, és un animàtic. Si vol matar en Harry, primer ens haurà de matar a nosaltres. No, només em morirà un avui. I seràs tu!
Molt bé. Anem a la pregunta. Perdó, estava mutejada. Diu, per 40 punts, no teniu comodí, diu, acabem de veure un fragment de Harry Potter i el pres d'Azkaban. Després que en Ron cridi és un animàgic i assenyali en Sirius amb la mà, quantes petjades de gos apareixen al terra? A, 8, B, 4, C, 10, D, 12. Un minutet. Vale. Jo crec que no són... Jo crec que són 10, perquè... perquè va a 4 potes i en qualque moment se posarà dret i no pot ser múltiple de 4. No ho he ni comptat, és l'únic que se m'acord. Sí? Li donem? Li donem. És que no he comptat, val, pues te diria que la C, 10. Marquem la C, 40 puntets. Però és que ni... No, és que... Marquem la C. És que no Si sé. va a 4 potes i compta que s'ha fet una persona, per tant, potser quan s'aixeques una més, i jo crec que 10. És que no les he ni comptat. No, jo tampoc. Honestament. O sigui, és això, l'únic que diria. Pues li donem. Anem a donar-li... A la C? Li donem a la C, clar, 10. A veure. Donem-li la C. A veure, m'ha quedat. Correcte! 10 petjades de gos. Trobem 40 punts. Ganar. Let's go. Estupendo. Molt bé. Passem ara al següent vídeo. I va al torn de Ravenclaw. Ravenclaw, comencem vídeo. I som-hi. Ignitio. Expulso. Difindo. Reducto. Què fas? L'hem de protegir fins que no sapiguem com... Perfecte. Acabem de veure aquest vídeo i anem a la pregunta. Per 40 punts, també. Diu, acabem de veure un tros de Harry Potter i les relíquies de la mort 1. Quan intenten destruir l'Urri-Creu, quants encanteris nombren en veu alta? A, 5, B, 8, C, 4, D, 6. Teniu un minutet. 40 punts. Vale, utilitzen el Difindo, l'Incendio, el Relaxio i una altra més. Jo crec que són 4. Expulso. Expulso. 5, no? Sí? Jo crec que 5. Potser hi havia un sisè que ara no recordo, però... Era... O Difindo l'han dit dos cops. Sí, Difindo, Incendio, Expulso, Reductio i quin és l'altre? Relaxio. Expulso. Expulso no l'hem dit 2 vegades? Aviam, digue'ls tu els 5. Crec que ha dit Difindo, Incendius, o una cosa així, Sí? l'Expulso crec que anava després el Difindo... Uf, ara no recordo. Jo crec que potser eren 5. Sí? Vale, doncs confio. Sí, anem per 5. Quina marquem? Quina marquem? La 5. Vale, marquem la A, 5. I...
Correcte, sumem aquests punts al marcador també. Estupendo. Molt bé. Molt bona, Vir, molt bona. Actualitzem aquests marcadors ben ràpidament i després passarem a la següent pregunta. En Dani Moreno m'envia aquí uns super aplaudiments. I estupendo, gent, molt bé. Vinga, va. Passem a la següent pregunta. Slytherin, 50 punts. Veritat o mentida? Al llibre de Harry Potter i la càmera secreta, el senyor Dursley li arregla les ulleres a en Harry a la ronda d'Alla. Segona part de la pregunta. Al llibre Harry Potter i el calze de foc, en Dobby és qui li dona les branquiàlegues a en Harry per poder participar al torneig. A. Vertader, o sigui, la primera part és vertadera, la segona part, fals, és en Neville. B. Vertader. C. Fals, és l'Hermione, segona part, fals, és en Neville. D. Fals, és l'Hermione i vertader. Teniu un minutet per contestar i us hi jugueu 50 puntassos. Comença. Vale. La segona part jo crec que és fals, que és en Neville. Que li encanta la botànica i tota la pesca aquesta. Sí, a la pel·li surt el Neville, però els llibres és el Dobby. Sí? És d'aquestes preguntes que expressament m'he mirat 50 vídeos de diferències entre les pel·lis i els llibres per no fallar. Que bé, vale. Estupendo. Pues... Una part és veritat. Vale. I la primera part li arregla... Perquè clar, jo tenc entès que és Hermione qui li arregli tal, però no estic segur ja. Clar, o sigui, a la pel·li sí que és la Hermione, però no sé si al llibre també és veritat. Pues tiram de que sigui fals és l'Hermione i verdader és en Dobby. Vinga, va. Sí? Vinga, pues pitgem la D. Fals és l'Hermione i verdader. Vale, pitgem la D i... No és. Incorrecte. 50 punts. I la resposta correcta era la B. Vertader. Era verdader. Sí. Llàstima. Jope. Bueno, No podem sumar aquests 50 punts, però no perdem l'esperança, Slytherins, perquè tenim molt per davant. clar que sí. Següent pregunta, torn de Ravenclaw. També ens jugarem 50 puntets i veritat o mentida. Hi ha dues parts, també. Al llibre de Harry Potter i l'Ordre del Fènix, en Harry i la Cho Chang tenen una cita a Madame Puddifoot, una teteria de Hogsmeade. Segona part de la pregunta, al llibre Harry Potter i les relíquies de la mort és idea de l'Hermione deslligar el drac de Gringotts. A. Fals, la tenen a la taverna Cap de Senglar. Segona part, vertader. B. Vertader. Segona part, fals, és en Harry. C. Fals, la tenen a la taverna Cap de Senglar. Segona part, fals, és en Harry. I la D. Vertader. Teniu un minut. Vale. La primera part és vertadera, no? Sí. Perquè recordo aquesta cita que el Harry hagués preferit no tenir-la. Sí. Així Recordo que molt. la primera part la tinc molt clara. La segona... dubto. Sí, realment jo també. A veure, sí que és veritat que encara que tingués cert sentit que pogués haver sigut l'Hermione qui tingués la idea de deslligar el drac, crec que em sonaria més que fos idea d'en Harry i que 20 segons. com la narrativa és part que està narrat des del punt de vista de Harry, llavors que tingués ell la idea i ho expliqués al llibre com en algun moment s'ha l'ocut la idea, no sé. Sí, perquè a més el plan no s'explica... Necessitem una resposta. Sí, anem B. totalment amb això. Anem amb la B, vertader, i la idea... Jo també apostaria més pel Harry perquè recordo que va estar molt rumiant el pla, per tant tindria sentit que fos ell, encara que també hagués pogut ser l'Hermione, però anirem cap a la B. Anem cap a la B i que sigui el que sigui. Fem la B per 50 punts. Vertader, fals, és en Harry. Marquem la B i... Bum!
Correcte! 50 puntassos que s'emporta Ravenclaw per haver contestat correctament aquesta pregunta. Dit això, passem ja a la següent. Primer actualitzem marcadors. Pim, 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 pim. I anem a la següent. Anem a la següent pregunteta. Molt bé. Passem. Per 60 punts, tornem a la pregunta de xat. Com es diuen Molt bé. els pares de la Tonks? A. Andròmeda i Ted Tonks. B. Andròmeda i Tom Tonks. C. Andròmeda i Ken Tonks. D. Adriana i Ted Tonks. Teniu un minutet i fem enquesta al xat, també per 60 punts. Serà 30-30. Som-hi! Molt bé. Tu com ho veus, Lídia? Jo estic segura que és la A. Estàs segura que és la A? Jo també tiraria de la A. És la que més confiança m'adona. Perquè realment no me'n... És que no me'n recordo d'un dels seus pares, la veritat. És la que més m'inspira. Sí, jo, Andròmeda segur perquè les tres germanes Black són Narcisa, Andròmeda i... Espera, ho diré. Clar, a nivell de Bellatrix, lògicament. Vale. I Ted Tonks, el fill de la Ninfadora i de Remus Lupin, que es diu Teddy Lupin. Llavors pot ser que fos en honor a l'avi. Claro, tindria tot el sentit del món. Pues li donam 10 a la A. Ja veurem. Vale, super. Esperem a l'enquesta de xat. Ah, mira, també ha guanyat la A. Bueno. Vale. Llavors, vosaltres heu dit la A, veritat? Tot o res. Vale. Doncs marquem la A i... Correctíssim! 60 punts que subem aquest marcador. 30 del xat, 30 de Slytherin. Molt bé, let's go. 60 punts. Ara anem amb Ravenclaw. Actualitzem marcador. Clinc, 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 clinc. Ràpidament. I serà el torn de Ravenclaw. També per 60 punts. 30-30. La pregunta diu el següent. Qui és el segon fill gran dels Weasley? A. Charlie. B. Percy. C. Bill. D. Fred i George. Fem enquesta. I teniu un minut per contestar. El segon és el Charlie. Sí, el primer és el Bill. Segon el Charlie, el Percy, els bessons, Ron i Ginny. Ron i després Ginny. Sí, per tant el segon seria la A, Charlie. Sí. Esperem a l'enquesta. I com van els vots? A i C estan així. La A va guanyant, la C torna a pujar. Empatades A i C. Queden uns quants segons d'enquesta. Votat per la A, molt bé. La A torna a pujar. I res, queden uns quants segons aquesta enquesta. 7 vots per la A, 5 vots per la C. I ara sabrem quina és la resposta que ha triat aquest xat. Per 8 vots guanya la A. I Ravenclaw també ens havia dit que volia la A, veritat? Sí. Molt bé. Marquem aquesta A, doncs. Bueno. Xat i participants s'han igualat i sumem 60 punts. 30 de xat, 30 d'equip. Actualitzem marcador i anirem a la següent pregunta. Gent que ens esteu mirant, recordeu que si us subscriviu al canal entrareu al final de tot aquest torneig a un sorteig per guanyar un meravellós accessori de Harry Potter. Dit això, passem a la següent preguntassa. Torn de Slytherin. Aquesta diapositiva pot ser que es quedi travada i hàgim de fer alguna coseta.
Vinga, la gent del xat diu easy. Que si mos voleu demanar un segon fill de wishlist, podeu, o sigui... No tenc cap objecció. Va, arreglem això un momentet i tornem. La tecnologia falla a vegades. Croissant! Moltíssimes gràcies per aquesta subscripció! Moltes gràcies, de veritat! Croissant té un supertiquet per entrar al sorteig, però també ha sigut participant. Moltes gràcies per aquesta sub. Vinga, ens diuen per aquí que ja podem tornar una altra vegada. I torn de Slytherin. 70 punts. Torneu a tenir comodins, val? Ens diu, en Harry, en Ron i l'Hermione ajuden a salvar la pedra filosofal del robatori. Quants anys tenia el seu co-creador, Nicolas Flamel, quan va decidir destruir-la? A. 570, B. 630, C. 542, D. 665. Per 70 punts podeu fer servir 2 comodins i teniu un minutet. Molt bé. A veure. A mi me sona que en tenia 600, però la veritat és que no estic segur otra vez. Igual podríem tirar un comodín ràpid, si no Vale. sabem si d'una i podem pensar... Tiraries-ho de la pista o ho du 50-50? Vinga, 50-50. Vale, doncs tirem un comodín de 50-50, que encara tenim... Tirem un comodín de 50-50 i ens queden la B, 630, i la D, 665. Estupendo. Vale, pues la veritat és que... 20 segons. Jo és que me sonaven que eren 600, però no sé, no t'ha dit exactament quants. A tu qualcuna te diu més que una altra? No sé, Vinga, va, 665. Sí? Vinga, doncs anem a marcar aquesta. La D. Marquem la D. De Dinamarca. 665. Correcte! 70 Let's go! punts. Assumem aquest Vamos! marcador. Menos mal, grande. Molt bona. Molt ben jugat. Actualitzem marcadors amb un pim-pam. I passarem ara al torn de Ravenclaw. També per 70 puntassos. Ens diu, al capítol 3 del llibre Harry Potter i el pres d'Azkaban, en Harry puja al bus intrèpid. Quin és el preu d'un bitllet senzill? A. 11 sicles, B. 7 sicles, C. 23 sicles, D. 15 sicles. Teniu un minutet i 2 comodins. Vale. Em sona 15, però com no estic segura, potser demanaria el comodí. Sí, potser sí, perquè a mi em sona 11. A tu et sona 11, perfecte. Doncs fem el comodí i a veure què passa. Vale, quin comodí voleu? El del 50-50. Vale, comodí 50-50. Som-hi? I ens queda la A, 11, la D, 15. Són 11, però sí que és veritat que el cobrador li diu que té l'opció de amb 13 li inclouen un restaurant i amb 15 li inclouen també una xocolata calenta pel matí, una cosa així. I per això en algun moment es mencionen els 15, però jo crec que la base eren 11. Vale, a mi, ara que ho has dit, me'n recordo d'això de que els 15 era un plus que podia oferir alguna cosa. 11, A. 11, A, sí. Marquem la A, vale? Marquem la A per 70 punts i... Bum! Correcte! Correctíssim. Els 12 sicles és el preu del bitllet senzill només de pujar. Els altres són amb l'upgrade del raspall de dents o de la xocolata. Llavors, molt correcte, actualitzem aquest marcador. I quan estigui, podem passar a la següent preguntassa. Marcadors actualitzats. Següent pregunta. Preguntes finals ja. 100 punts. Endevina la pel·lícula. Torn de Slytherin. No teniu comodins? A quina de les pel·lícules pertany cada imatge? A. Misteri del príncep, més Relíquies de la mort part 2. B. Relíquies de la mort part 1 i Relíquies de la mort part 2.
C. Misteri del príncep i relíquies de l'amor part 1. D. Ordre del Fènix més relíquies de l'amor part 2. Un minutet, 100 puntassos. 100 punts que poden canviar-ho tot. Molt bé. Pues bueno. És que dubto moltíssim. Més de la segona, perquè és que no estic segur de si és de la primera o de la segona, de les relíquies de la mort. Jo estic igual, o sigui, que és un misteri del príncep segur, per això és el pacte de que Snape ha d'ajudar Draco a matar Dumbledore i tal, i és en el misteri del príncep, però les relíquies m'ha fallat. És que crec que estan al poble d'en Harry, no? Sí, estan a Godric's Hollow. O sigui, crec que això passa a la primera pel·li. Perquè després a la segona és quan ja se lia un poc més i tal. Crec que passa a la primera, però no estic segur. Tiram de... Tirem per la primera, vinga, va. Sí, a veure, vale. Pues vinga, tiram de Misteri del... La C de Catalunya, Misteri del Príncep i Relíquies de la Mort part 1. I Relíquies de la Mort part 1. Marquem la C per 100 punts. I... Correcte! 100 puntassos aquest marcador! Let's go, vamos! Molt bé! Actualitzem marcadors. Pim, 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 pim. Ràpidament. I passarem després al torn de Ravenclaw. Tenim per aquí a la Sun Tzu. Molt benvinguda. I una més per aquí. Molt benvinguda, també. Vale. Següent pregunta. Per 100 punts. Ravenclaw, endevina la pel·lícula. A quina de les pel·lícules pertany cada imatge? A. Relíquies de l'amor part 1, més Ordre del Fènix. B. Relíquies de l'amor part 2, Calze de Foc. C. Relíquies de l'amor part 2, Ordre del Fènix. D. Relíquies de l'amor part 1, Misteri del Príncep. 100 punts, 1 minut. Jo diria que Relíquies de l'amor part 1, més Ordre del Fènix. Totalment d'acord. Sí, a la primera imatge surten quan encara estan d'acampada, buscant els sorricreus, que és això, encara estaven una mica més de relax, entre cometes. I la segona, imagino que serà la celebració després de que l'Arthur surti de l'hospital, si no recordo malament, no? Sí, és el Nadal que el passa Harry després de fora de Hogwarts, el primer cop, des que està a Hogwarts, que passa un Nadal fora de Hogwarts, i és una mica pel clima que crea la Umbridge a Hogwarts, que és com invivible. I Calze del Foc no pot ser perquè el Nadal és quan hi ha el ball? Sí, exacte. Sí, que exactament. Sí, doncs és la A, Relíquies de la Mort part 1 i Ordre del Fènix. Vale. Voleu marcar la A? Per 100 punts, marquem aquesta A. I... Correcte! Sumem 100 punts a aquest marcador de Ravenclaw. Gent, hem arribat a l'última pregunta. Aquesta ronda s'ha acabat. S'ha acabat. En Dani Moreno envia molts aplaudiments. Per aquí, en Mobus, que ens diu Ravenclaw imparables. En Dani, ànim Ravenclaw. Ravenclaw, acabeu de guanyar aquest torneig de la Copa Catalana de les Cases de Hogwarts contra Slytherin. A veure, aquí tenim unes paraules. Com us sentiu? Com ha anat això? I, bueno, expliqueu-nos. Acabeu de guanyar. Doncs, estic molt contenta, se m'ha passat superràpid, m'ho he passat molt bé, m'he divertit moltíssim i estic super contenta i emocionada d'haver tingut el Will com a company perquè és un supercrac que quan he dubtat ell ajudava a guiar cap a la resposta correcta i felicitar els Slytherin, que també he flipat perquè han contestat un parell que... Molt bé, nois, m'ho he passat molt bé i genial l'organització i tot m'ho ha passat genial. Estupendo, moltes gràcies, Ika i Will, per haver-ho donat tot en aquest torneig d'avui. Elodie i Lídia, les meves enhorabones per haver participat, per haver-ho fet tan bé, per la vostra energia superpositiva tota l'estona. Bé, vinga, unes paraules, sisplau, també. Pues, no sé, jo també m'ho he passat espectacularment bé. Perdre no mola, però la veritat és que perdre contra un equip que no ha fallat ni una sola pregunta, pues dius, vale, no està tan malament, saps? O sigui, no és que dius, te queda superguai, he flipat igual de veure tot el que sabien.
I no sé, jo m'ho he passat superbé, el format és molt xulo i ha estat molt entretengut. Molt bé, la meva enhorabona també. Moltes gràcies. Gent, disculpeu, estic tot i colori. Ara mateix la càmera no sé què ha passat. Estàs maquíssima. De dos colors, soc com una aquarel·la, un quadre de Hogwarts. Ara he tornat a la normalitat, crec. Gent, ho heu fet molt i molt bé. La veritat és que hi ha hagut molts moments de tensió de dir això suma. I que estàvem molt igualats. Gràcies a tots dos equips per haver participat en aquest torneig. Gràcies a la gent del chat per haver estat animant a les vostres cases, per haver-los ajudat amb les enquestes del chat, per totes les 30 i pico persones que han passat per aquí. Gràcies, en Cruzant, per aquesta subscripció. I recordeu que la setmana que ve tenim la final. Això vol dir que ens tornem a veure diumenge a les 7:30 de la tarda i tindrem Ravenclaw contra Gryffindor. Així que us espero a tots i a totes aquí al xat animant a tope a les vostres cases i després doncs també farem l'entrega virtual de premis als guanyadors d'aquesta copa. JD Elix, moltíssimes gràcies per aquesta sub! Moltes gràcies! Gràcies als dos, gràcies a en Cruzant i gràcies a en JD Elix. Moltes gràcies. Llavors, en Cruzant ja diu, se viene perreo, la setmana que ve. I no, Pulga, no. En Pulga ja ha fet els congos i ara ja ha vingut a ficar en merder. Vinga, doncs, gent, això serà tot per avui, però abans de marxar fem una raid, no? Potser? Fem una raid a algú de la comunitat catalana. I anirem amb Led Cavaller. Avui anirem amb Led Cavaller. Així que, la puc fer jo? Vale. Faig jo la raid. Sisplau. Vale. Un moment, que jo tardo el meu a fer les coses. Vale. Aquí. Ja ho tinc. Anirem a Calet. Iniciar raid. Et Cavaller. Iniciem la raid. I ens movem cap allà. Gent, tornem-vos a dir moltes gràcies a tots per haver participat, per haver-ho fet tan bé i per haver estat animant pel xat. Ens veiem la setmana vinent a les 7:30 de la tarda amb la final de la Copa Catalana de Cases de Hogwarts. Us espero a tots i a totes. Moltes gràcies per estar aquí. Us envio un petonarro i fins la setmana que ve. Adeu, per aquí diuen superben jugat, Slytherin, i ens envien uns adeus. Adeu, gent! Fins la setmana vinent! Adeu! Ciao! Adeu. Molt bé. Baixem de raid. Molt bé.